Ens calen més emprenedors al nostre país. Per això, des del Màster d'Emprenedoria i Innovació del Tecnocampus, volem fomentar les capacitats emprenedores als nostres estudiants. Ho farem amb talent, coneixement, docents de primera qualitat i emprenedors d'èxit. Vine i seràs un emprenedor. Aquest és un màster oficial. És a dir, que el títol és oficial d'acord amb la nova organització d'ensenyaments derivada del Pla Bolonya. El títol l'otorga la Universitat Pompeu Fabra, i és l'únic de l'Estat d'aquests màsters oficials d'aquestes característiques, ben bé especialitzat en emprenedoria i innovació. Que sigui oficial vol dir sobretot que ha de passar amb uns estàndards de qualitat molt estrictes, tant pel que fa al professorat, pel que fa al nombre de doctors, com pels continguts, que han d'estar avalats i acreditats per l'Agència Nacional ANECA. Es tracta doncs d'un producte únic. Malgrat el seu caràcter professionalitzador, procurem que el rigor acadèmic estigui totalment garantit. I'm very pleased to be here at the launch of this new master's program in entrepreneurship and innovation. Learning from the real world, that's what we've learned to do at Silicon Valley and the University of California, Berkeley, and that's what this new program does here. It combines great learning based on strong theory with practice, combining the learnings of real entrepreneurs with the ability of great young students. Bringing this together will build great new companies for the future. Avui en dia, ser bon professional, només ser bon professional, ja no és un avantatge competitiu, perquè d'alguna manera tots els coneixements i tota l'experiència que es pot acumular tard o d'hora caduquen, amb la qual cosa l'essencial és ser un professional emprenedor disposat a sempre estar en sintonia d'aprendre noves coses, d'emprendre nous reptes i sobretot d'emprendre nous reptes en col·laboració amb altra gent, potser diferent en quant a la seva qualificació, en quant a la seva procedència, però igualment emprenedora. El nostre màster el que fa és provocar en la gent aquest tipus d'actitud emprenedora, de constant renovació, de constant assumpció dels reptes i convivint amb gent que té les mateixes inquietuds i que gràcies a Déu hem aconseguit que tingui procedències ben diverses de manera que sigui molt enriquidor per tothom.